Avui som amb els Urban Garcia, la Lucía, la Clàudia, que és tot un artista, el seu pare, el Ricardo, i la mare, la Maria. Ens trobem a Calafell, més concretament a la Ciutadella Ibèrica, on descobrirem com vivien els hiverns al segle VI abans de Crist. Alguna voluntària per fer de guerrer? Molt bé, aviam... Exacte. Com anirien vestits els guerrers hiverns? La majoria, ja ens ho podem imaginar, serien homes, però en aquest cas tu faràs de guerrer hivern per un dia. Sí senyor, quines guerreres! Feien servir ciment, com fem servir nosaltres ara? Pedres, exacte. I feien servir alguna cosa més, a part de pedres. Anem a descobrir-ho? Apretem-ho bé, perquè si no el tubot no sortirà. La família no es pot perdre la visita a la ciutat ibèrica de Calafell. Guerreres, constructores, aquestes noies estan fent un intensiu de costums ibèrics. Com són els molins? Grans i són com una roda, bueno. Una roda gegant que dona voltes, no? Aniríem rodant i tot el blat que hem posat per aquí cauria per aquí. La Clàudia i la Lucía han treballat de valent i s'han guanyat un dinar a un restaurant que sempre mira al mar. A mi m'ha encantat vestir-me de guerrer. I què és el que us agrada? Que et senties allà una guerrera? A mi m'agrada molt. I aquí arriba un bon plat de... sal? Ah, això està millor! Benvinguts aquí a la platja de Calafell, a l'escola de vela, i avui el que farem serà un bateig de mar de vela, amb catamarà. La Lucía ho té tot ben clar per navegar amb seguretat. Lucía, tu saps per què serveix aquest xulet que tens aquí? I et caus del barco, doncs pites aquest xulet així i et venen a buscar amb un altre. Tots a bord, que marxem! Des de la platja de Calafell es poden fer tot tipus d'activitats aquàtiques, com navegar amb catamarà i aprofitar per fer un bany tots junts. De tornada a terra ferma ens n'anem d'excursió. Hola, bon dia, família. Com esteu? Bé? Avui farem una petita excursió amb la marxa nòrdica de Calafell. Utilitzarem els pals i, bueno, quan vulgueu ja podem començar a caminar. Tot i el nom, la marxa nòrdica pot fer-se tot l'any, també a l'estiu. Després d'un dia ple d'activitats, el que ve de gustar ara és relaxar-se o cremar les últimes forces a la piscina. I dir adéu a un dia perfecte.